Fa 50 anys, en Riba-roja, durant la Setmana Santa, tenia lloc la Sarpassa. L'església estava tancada els 3 primers dies de la Setmana Santa. Durant aquests dies, el senyor Retor, acompanyat dels acoliquets, visitaven les cases del poble. Lo que distingueix a Riba-roja és que anunciant la Sarpassa anaven els xiquets del poble. Duien unes masses de madera i entonaven cançons tradicionals. Però qui no ha sigut xiquet i ha fet algun mal alçat? La tradició era que els xiquets sols pegaren a les portes que estaven obertes. Les dones, granera en mà, defenien la seva porta.
Dins de la casa, el senyor Retor beneïa l'aigua i la sal que les dones tenien a punt. Esta sal i este aigua sols es gastarien per a realitzar algun acte religiós, ja que l'església estava tancada. Les dones obsequiaven als acoliquets en lo que podien. Tradicionalment donaven ous.